Consell de Joves va acomiadar el curs el dissabte 17 de maig amb el Pollastre Jove, una festa amb activitats lúdiques i festives, però on també hi van tenir cabuda les sessions de treball. La jornada va començar al matí amb una reunió dels integrants del Consell de Joves, l'òrgan consultiu de l'Ajuntament de Vic. Hi havia representants dels agrupaments escoltes Guillem de Montrodon i Tsunami, la comissió organitzadora de la Festa Major de la UVic, Ràdio La Plana i Gallaret Teatre, que es van reunir amb la tècnica de pressupostos participatius i amb el regidor de joves, Xavier Ferrés. També hi havia representants de les taules d'estudiants, una plataforma representativa dels delegats de secundària dels centres educatius de Vic que ha començat a funcionar aquest curs. La reunió va tenir com a eix central els pressupostos participatius i també es van avançar diverses activitats previstes per al proper curs. La posterior cercavila pel centre de la ciutat va servir als membres del Consell, acompanyats de la Patxaranga, la Xaranga Jove de Vic, per informar als carrers sobre les activitats que durant tot el dia es farien al recinte de la Farinera. A la tarda es va repetir el recorregut amb l'ajuda dels escoltes més joves. El fet que el Barça i l'Atlètic de Madrid es disputessin el campionat de Lliga el mateix dissabte a la tarda va motivar un canvi d'última hora a la programació del Pollastre i es va instal·lar una pantalla gegant a l'interior del Vic Jove per transmetre el partit a partir de les 6 de la tarda. A les 8 començava la 5a edició del concurs internacional de talents Ciutat de Vic, on es van presentar 15 propostes, de les quals 14 van pujar finalment a l'escenari. Les actuacions dels participants no podien superar els 10 minuts de durada i comptaven amb un màxim de 3 micròfons i una línia de so. Esto es otro episodio, no confundáis esta canción con el exilio de mi folio y sentir todo el mundo alrededor con la fuerza, pero quisiera que ese día al recordar comprendas lo que has hecho de mí. Oh. Yeah, and everywhere is war. Everywhere is war. We say war. Alameda Wolf in front of Tennessee. Everybody know it is crazy. Okay, Hallelujah. What you wanna do? I really wanna do ya. Aquí residen quienes viven en armonía. Diariamente se siente y es en muros, escultura, pintura. Un total de 230 vots del públic van donar el primer premi, amb 37 vots, a Elia Jimeno. Amb només 2 vots de diferència, el segon lloc va ser per Iman Fahmi i el tercer, amb 30 vots, per Maika Moateng. Els guanyadors es van endur gràcies a l'aportació de Vic Comerç targetes urbanes per valor de 150, 100 i 50 euros, respectivament.
Molts dels joves que van participar al concurs de talents actuaven per primera vegada en públic. Les demostracions joves, que es van fer immediatament després, anaven una mica més enllà, mostrant propostes una mica més consolidades, com va ser l'actuació de la jove cantautora Txell Generó, acompanyada per la guitarra i la veu de Raimon Pujol. En una ciutat gelada, desfent la neu a dins dels teus llençols i tu i jo. L'objectiu d'aquesta activitat és esdevenir un aparador perquè els joves i les entitats de Vic demostrin les seves qualitats. Després del lliurament de premis, va arrencar el concert amb l'actuació de Giuseppe Sigala, una jove formació que fa versions de rock i de pop des dels anys 70 fins a l'actualitat i temes propis amb una mirada irònica i divertida. Bonobos va aportar la seva habitual dosis de vitalitat, energia i crítica constructiva. La selecció de música del disjockey Pede Pucci va tancar la nit. Gràcies per ser com ets i viure una mica com la vius. Visca el teatre jove!